Bon dimarts, pues està sent una setmana molt intensa, però ja us ho explicaré. Ara em vaig a fer l'anàlisi de sang i fins la setmana que ve crec que no tinc la visita. M'he portat uns dàtils perquè tendeixo molt a tindre la pressió baixa i marejar-me quan me treuen sang, però m'han donat un suquet perquè no em passés, però tipus, no me'ls menjo igual per si de cas, recullo les coses i a esmorzar. M'han arribat tot de coses de Shein. Començo per lo de cuina. He comprat això per fer raviolis, que vull fer algun dia jo la pasta, per fer magdalenes, això per ficar sota l'air fryer perquè s'embruta un munt, i per fer donuts. Després he agafat un trípode més petit per ficar damunt la taula o així. Això que és per protegir el carregador. La llum per si vull gravar, i a més és que ja s'encén, és supermona. S'apaga. Micros, que els provarem. Això perquè ara que jo tinc aquest pentinat vull provar a veure què tal. I el vestit de cap d'any, sí, sempre me'l compro 2 mesos abans. Havia agafat aquesta sudadera perquè m'encanta comprar coses com de temporada i és molt mona. No sé, me veu una mica gran d'aquí dalt, me cau una mica, però bueno, també he d'agafar pes d'aquí a cap d'any. O sigui, la part de baix m'encanta. Es veu millor en vídeo que en persona. Bon dimecres! Bueno, he de parlar amb vosaltres, us he d'explicar moltes coses. Ha sigut una setmana de moltíssims canvis i molt de cop, però, bueno, una mica difícils alguns. Lo més important o lo més totxo és que ja no estic amb l'Àngela i el Robert. A partir d'ara, de moment, me portaré jo mateixa. Us explico perquè bàsicament està sent molt difícil el postcompetició per mi. Us vull explicar el que és la meva experiència, no vol dir que li passi a tothom, però sí que és veritat que, clar, porto molts mesos, jo ja sóc molt autoexigent de per si, porto molts mesos, però en plan 6, 7, 8 mesos fent les coses al mil·límetre, a rajatabla, complint al 100% amb tot, passos, entrenos, dieta, els grams que toquen. Clar, i ara havíem de tornar com a la flexibilitat normal, però de forma paulativa, per que no se n'anés tot de mare, i no sabia trobar aquest punt. O sigui, una part de mi ho volia fer tot al mil·límetre i l'altra part de mi té ganes de fer plans, de poder fer un cafè amb llet, o sigui, coses super minúscules, i abans les feia, sentia culpa, intentava compensar, no m'adheria a la dieta per culpa d'això, o sigui, de la meva pròpia autoexigència, no tenia motivació als entrenos perquè era sempre el que portem fet, perquè és el que toca fer, o sigui, òbviament ells estaven fent bé la seva feina, però jo ja estava en un punt que volia ser super autoexigent, volia també tindre la flexibilitat i no ho sabia gestionar. I el fet d'haver de fer els reportes, haver-ho d'escriure, haver-ho d'explicar a una altra persona, m'està generant moltíssima ansietat. I llavors aquesta ansietat era un bucle que encara em feia tindre més gana, més picar entre hores, més ganes de tindre atracons, perquè al final quan tu no estàs bé, doncs entres en aquest bucle super tòxic. I vaig agafar consciència, vaig dir, això no és bo, no està per mi, necessito un break, necessito descansar, jo me sé fer la dieta, jo em sé fer els entrenos, amb chill, amb calma, i fem-ho així, i llavors, doncs, això és el que hi ha. Així que el vídeo d'aquesta setmana serà com combino doncs el que és la dieta i la rutina que jo m'estic fent amb uns quants dies de cosetes especials, de plans socials i de coses familiars. A veure què tal va, creueu els dits per mi. Bon dijous!
Bueno, que ja no us vaig explicar res més. Ahir vaig anar a veure ma mare i van fer coques amb Sant Faina, coques de recapte, que m'encanten. O sigui, és dels menjars que més ganes tenia de tornar a fer després de competir i estic molt contenta perquè és el que us dia. M'he fet una dieta que m'agrada, que me motive, que m'està generant adherència de moment, creuem els dits. I llavors ahir me va ser com molt fàcil gestionar-ho tot i combinar-ho tot. Estic en un punt que òbviament puc agafar una mica de coca, però està bé també que segueixi el pla per fer les coses bé. Llavors jo vaig menjar el que em tocava i vaig poder menjar coca i algun panellet sense tornar-me boja, que això és el que em fa molt feliç. Com li dic amb aquest bitxo ara? Que hem d'anar a fer pipí. Cani, que te domin. Bueno, us vinc a explicar, tinc la rumba de fondo, que no faig assessories perquè estic manegant una cosa que encara queda temps. Primer vull tindre la titulació, crec que ho havia explicat en algun vídeo, però llavors tinc alguna amiga a la que li porto el que és la dieta i els bons hàbits, perquè així també em serveix a mi per anar millorant aquest programa i quan entrega que sigui perfecte per a totes. I m'ha encantat llegir el seu reporte, de veritat. Ha anat a sopar amb els amics, no ha sentit culpa perquè sap que la resta de cops està complint, no ha sentit ansietat per menjar, ha anat complint i també ha tingut la seva flexibilitat i ha dit, vale, no passa res, doncs sé que avui ha passat això, demà ho milloraré. O sigui, del que se sentia orgullosa és dir, hi havia un parell de dies que no s'havia despertat quan tocava, però va ser com a, vale, primer vaig sentir culpa, però després va ser, no, demà ho faig bé, i ho ha fet. I és que em sento super orgullosa, de veritat. La mentalitat aquesta de no culpar-te, d'estimar-te, també és una noia que li costa veure's bé i ha intentat aquesta setmana parlar-se bé, no criticar el seu físic, cuidar-se molt a nivell personal. I llegir aquestes coses m'encanten perquè va molt més enllà d'una dieta o un pla. Estic molt contenta, de veritat. Llegir aquestes coses m'encanten. Que guapos. Un riñonera. Un riñonera. Avui no li robarà. Bueno, quizás per això pot ser más rápido como si borracho. Te podràs les botes, Roger. Bon dia, és divendres? Sí, és divendres i ahir vam sopar fora. Avui tenim dia normal, entrenarem i tot i seguiré el pla perquè demà tinc dinar familiar i us vull explicar què fer després d'una menjada fora de lo que seria la planificació i és continuar normal, tal qual sona. O sigui, no heu de compensar, no heu de treure menjades, no heu de fer més càrdios, sinó que heu d'agafar l'energia que us dona aquest menjar de més i fer-la servir doncs, per entrenar fort, per tindre energia durant el dia i per fer les coses amb ganes. Així que aquí estic amb la meva torradeta de salmó, la meva suple, que la tinc per aquí, i el matxa. Anem a beure'ns això, treure l'arcane i entrenar amb moltes ganes avui a esquena perquè estic a tope de carbohidrats. La pintassa, què fa això? No té preu. Avui és el cumple d'aquesta gordita. Què fas, enganyets? Preciosa, que és el teu cumple? Sí. Que és guapa, Com ella sola, i ho celebrarem, amor. Sí, i tant. Un poc més petit. Quin pollastre. Mare meva. Doncs llavors necessito Qui ha dinat per una setmana? la llet i l'oli. Como que sabe algo que no sabe, te funde, perdonareu. El dilluns normalment fem combo, el dimecres normalment fem cardio i el divendres normalment fem sparring. Y cardio. Gràcies. Cuando venge... Bueno, ja no dic gran cosa per aquí perquè ahir a la tarda m'he començat a trobar una miqueta malament. Us faig un mini resum i deixo el vídeo aquí d'aquesta setmana.
Ahir vam anar a casa de meus germans a dinar, en plan dinar familiar, per celebrar el sant de meu germà i l'aniversari de l'Arcane, que ahir va fer 5 anyets, i no sé, tot superbo, el menjar casola de la mare superbé. I avui teníem al matí que hem anat, perquè a més havia de fer les fotos, el brunch d'una amiga que quan fa la nova acollida per fer l'oli, perquè es dediquem a això, fa així com una festa superxula i li feia les fotos i a més hi volíem anar per apoyar-la i també per estar amb ella, és que no tinc ni veu, i m'he pres un ibuprofeno per poder anar i tal, i ara he vingut a casa perquè estic regulint, així que aquesta tarda de descans, tranquil·leta i ja està. Deixo el vídeo aquí, gràcies per veure com sempre, al pròxim us intentaré parlar més de com estic gestionant tot el del menjar i com ho estic portant, doncs amb això, amb coses, amb events més socials que involucren menjar fora de la dieta i tal. El tema de l'ansietat el porto molt millor i també us donaré alguns tips o vídeos que m'estan anant bé veure i coses que m'estan anant a entendre, però ho deixo per el pròxim perquè estic molt cao i tinc ganes de fer una sopeta o alguna cosa i descansar tota la tarda. Gràcies per acompanyar-me com sempre, gràcies per veure-ho, per tot l'amor que em doneu i fins al pròxim!